Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. La nostra convidada d'avui és una apassionada del món de l'esport. Ha viatjat per mig món competint amb la seva bicicleta i encara l'esperen nous reptes. Ryder palafollenca ja compta amb diferents metes assolides en aquest esport i, tot i les lesions, segueix entrenant i viatjant per aconseguir superar nous reptes dins un esport que encara es considera d'homes. Gemma Corbera, benvinguda. Hola, què tal? Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Gemma, per començar, hem cercat el teu nom a internet i a part de veure't en diferents podcasts i vídeos, per exemple, a través de YouTube parlant dels teus reptes, també t'hem pogut llegir, per exemple, el diari As, un diari de certa envergadura amb un titular que deia «No me importa el miedo o lo que la gente diga, esta es mi elección». Entenc que, sobretot a l'inici, quan vas decidir dedicar-te a fer salts en bicicleta, deixa'm dir-ho així, s'havia de lluitar contra tots aquests estereotips, no? Sí, i tant, molts. Mira, aquesta frase realment va venir de que he fet un vídeo que es diu «The Choice», que és mi elección, i ve de, bueno, dels comentaris que va fent la gent, no? De jo em creuava pel carrer i potser em deien «Hosti, Gemma, no creus que ets massa gran ja per fer bici o que has de deixar les bicis?». També m'ha passat de que he tingut diverses lesions, llavors la gent em deia de «Bueno, potser hauries de fer un pensament i deixar la bici». I jo vaig dir «No, o sigui, això és el que jo vull fer i jo faré el que a mi em doni la gana». Uh-huh. I d'aquí ha sortit aquest vídeo i crec que la meva elecció és el millor que he pogut fer en la meva vida. Abans t'ho preguntava perquè crec que la paraula tècnica és rider, no? Sí. Però perquè la gent ho entengui, per dir-ho més a nivell casolà, si m'ho permets, el teu esport és fer salts en bicicleta, com dèiem, un esport que fins fa poc has arribat tu, i crec que alguna d'altra, si no m'equivoco, no sé si tens alguna companya també que faci aquest tipus d'esport, era un esport masculí 100%. Sí, i tant. Bueno, i a part de només saltar, també fem acrobàcies, que això és la part difícil, treure les mans, fer volteretes. I sí, aquí a Espanya, per desgràcia, no hi ha moltes noies. Bueno, tinc una amiga que sí, però fa BMX, que és la bici més petita. Uh-huh. I per sort ara cada cop som més noies. Tinc amigues per Austràlia, Canadà, Nova Zelanda, o sigui, és brutal que estem creixent i estem aconseguint tindre la nostra pròpia categoria. Jo abans deia que has creuat mig món, potser ens hem quedat curts, després m'ho explicaràs, perquè entenc que també t'ha permet conèixer a molta gent. Sí. I molts altres continents. Seguint amb el tema del teu perfil, a través de les xarxes socials, vinguent ja cap a casa, cap al Maresme, per exemple, hi ha publicacions com, per exemple, dins l'Esportiu Maresme o altres revistes especialitzades on destacaven, i jo crec que això va ser una fita important dins la teva carrera esportiva, que vas ser la primera dona a fer un salt cap enrere sense mans, el que ens deies, no? Una acrobàcia. Sí. Com s'aconsegueix una qüestió d'aquestes característiques? O sigui, jo em poso amb una bicicleta un salt cap enrere sense mans, aguantant, entenc, la bicicleta amb les cames. Sí. Com va ser aquest moment? Explica'ns-ho. Doncs, uau, brutal, la veritat. Jo sempre, bueno, vull fer més i més i faig un truc i ja vull el següent. I, bueno, el que vaig fer és anar a la Poma, que és aquí Premià de Dalt, sí, i practicar el truc. Tenim una piscina d'espuma on pots practicar les coses i, bueno, lògicament vaig començar fent el backflip. Vaig ser la primera en fer-lo en un salt gran, crec que de 14 metres era, i bueno, doncs després em va acudir treure les mans, per què no, el següent pas, i bueno, em va fer molta il·lusió haver-ho fet, sí. Els reptes ajuden a superar-te cada dia? Suposo, tots d'aquelles dones constants. Sí. Cada cop entrenes? Quan entrenes aproximadament a la setmana? Quants dies? Em costa molt dir això perquè realment, si puc, ho faig cada dia. El meu problema és quan descanso. Que ho he parlat amb diversos entrenadors, és Gemma, has d'aprendre a descansar, perquè no sé descansar. Sempre vols més, no? Suposo, sí, sempre. Vas molt més enllà. Sempre, inclús tinc problemes per dormir perquè somio que vaig amb bici i m'aixeco cansada, o sigui, és brutal. Però bueno, si puc això cada dia, però sol ser uns 5 dies a la setmana, i si no es pot muntar, per exemple, ara està fent un vent brutal, doncs vaig al gimnàs. Intento fer altres cosetes. Gemma, et trobem també al teu perfil personal, més personal, que tot i això veiem moltes de les teves fites, també xarxes socials, no entenc? Quants anys tens? 31. 31. Sí. Instagram, Twitter, sí. On et podem trobar, per exemple? A l'Instagram, és @GemmaCorbera. A Instagram, sí. Sobretot, és on treballes, sí, és més on les teves més fites. Tinc el YouTube també, però bueno, el que més utilitzo és l'Instagram i pots veure els vídeos, tot el que vaig fent en allà. Estàs escoltant Dones per la Història.
Quan vas decidir començar i dedicar-te professionalment a això? Perquè m'atreviria a dir que tot va començar, entenc, com practicar un esport com qualsevol adolescent, qualsevol nen, i tot això després va aconseguir ser més? O com vas començar amb tot això, Sí, Gemma? Bueno, jo vaig començar fent patinatge artístic, que la gent al·lucina quan veu això. Però, bueno, ho vaig deixar, em vaig comprar els primers rollers, que són uns patins per anar a l'skatepark, i allà vaig descobrir les bicis. I, bueno, al principi sí que era com a hobby, però sempre ja volia ser, diguéssim, estar a dalt de tot i muntar com els nois. I la gran decisió va ser, o sigui, mira, jo he estat treballant tota la meva vida per poder-me pagar els viatges i poder anar a les competicions amb els nois, perquè al no tenir categoria de noies no podia tenir sponsors, ara sí, per sort. I llavors m'ho tenia que pagar tot. Llavors tenia que treballar molt per pagar-me els viatges i després també entrenar i anar als events. I bueno, el meu pare, per desgràcia, es va posar malalt del cor, va tenir una parada cardíaca, es va quedar durant 7 anys així una mica pitjor, no? I a ell li encantaven les motos i bueno, estava inclús aprenent amb ell a anar amb moto. I bueno, vaig veure que d'un dia per l'altre potser no estem aquí. Llavors jo estava treballant molt i el que vaig decidir és, vale, potser demà no estic aquí, llavors vull lluitar pels meus somnis. I tal qual ho vaig fer, vaig demanar una excedència a la feina, tenia alguns diners estalviats i ho vaig donar tot. Vaig començar a viatjar, vaig anar a Àustria, em van començar a veure i aquell mateix any vaig començar a contactar amb marques, totes ja m'havien vist, totes sabien qui era i superbé, i a partir d'aquí vaig començar a fer contractes. I superbé, i em dedico a això i és la meva feina i la meva passió. Per tant, ara per ara vius d'això, sí. No? Gemma, és la teva afició, però també és la teva feina. Tot sí. I això em sona de que aquí, al nostre territori, català o espanyol, no està tan reconegut com altres països, el tema del rider, d'aquestes acrobàcies amb bicicletes, si més no, no és un esport capdavanter com a d'altres països, no? Per això, ja. El fet de marxar fora, no? Sí. Clar, aquí no tenim tant. A Europa sí, però aquí no tenim moltes competicions, però està creixent moltíssim. Inclús ara el que faig també és freeride, es diu que és una bici més gran i els salts són més grans, tot és més heavy, més gran. I està creixent molt això. Cada cop es fan més events i bueno, i és per això que estem tots viatjant. Sempre trobo la mateixa gent també i estem tots viatjant per tot el món. Ho has tret en diferents moments d'aquesta entrevista, però deixa'm que tracti la cara bé de l'altra moneda. És a dir, nosaltres ara ho estem pintant tot molt bonic, però aquí hi ha molt d'esforç, hi ha molt d'entreno i entenc que també hi ha lesions. Sí. Lesions que d'alguna manera poden ser més complicades o menys complicades, però que també ha de ser difícil conviure amb tot això. Gemma, sí. En tema lesions, tu n'has tingut de complicades o de no tant, no? Sí, n'he tingut moltes i una bastant complicada, la veritat. Que amb la cultura de l'esforç entenc que te n'has sortit i que... Sí. Però això ho té en ment un esportista d'èlit com tu? Cada cop que saltes, cada cop que agafes la bicicleta, és una cosa que et marca? Sí. Si et dic la veritat, molts cops quan vaig a fer alguna cosa nou, penso el pitjor que pot passar i el millor que pot passar. O sigui, jo crec que està bé veure-ho tot. Lògicament, quan vas a per totes i no vas pensant en que et cauràs, però està bé saber què pot passar. Tenir-hi responsabilitat, no? Sí. Suposo que d'alguna manera siguis conscient, perquè també a vegades el fet d'aconseguir una cosa amb molt d'ímpetu i sense entreno fa que una il·lusió et pugui dir prou i no pots seguir per aquest camí, no? Sí, pot passar. Tinc amics, mira, que aquest any s'han trencat l'esquena i sembla molt fort, o sigui, una amica es va trencar 4 vèrtebres, però mira, 2 mesos després està muntant. La cultura de l'esforç. Què n'hi diu la teva família quan tu els hi vas dir, mira, em vull dedicar a això? En algun moment vas trobar algun impediment o la teva família va dir endavant i amb tot el que calgui? No, la veritat que cap impediment, o sigui, no s'ho van creure. El meu pare em va dir, anda, calla, si mai has agafat una bici en la teva vida. Recordem que feies patinatge artístic, sí, que vas començar per aquí. Clar, va ser per això. Però la veritat que estic molt agraïda de que em diguessin això, perquè em va dir que em posés a treballar per pagar-me la meva bici i això m'ha fet valorar i poder estar aquí, crec, perquè, o sigui, m'han ajudat a nivell de que han estat al meu costat sempre, però a nivell de diners no, però això ha fet que he sigut una lluitadora des del primer moment, i a hores d'ara, doncs, segueixo lluitant,
I llavors pues, tot el que he aconseguit pues, ha sigut per mi i estic molt agraïda. Molt curt perquè no se'ns agafi s'acabi el temps, però com a data, quantes bicicletes tens ara mateix? Uau, la veritat que no t'ho puc ni dir. Però digue'm un marge. Crec que 7 o així, però... 7. Sí. Cadascuna entenc que d'un pes diferent també i que serveixen per diferents coses. No? Sí, bueno, tinc normalment les que més utilitzo són dos i llavors tinc dos còpies d'aquestes i tinc les altres per entrenar. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Gemma, per acabar aquest podcast, busquem una dona que t'inspiri o que t'hagi marcat en algun moment, tant de la teva trajectòria com personal o esportiva, pot ser de les dues coses. Si et pregunto quina dona inspira la Gemma Corbera, què ens diries? Sense dubte et diria la meva mare. La veritat és que té un cor enorme, és una lluitadora, no fa l'esport que jo faig, però sempre ha sigut una lluitadora i la veritat que he de seguir aquests passos. I em deies abans que també estaven al teu costat 100%, no? Sí. Per seguir recolzant-te. No sé si algun cop t'han acompanyat també en algun d'aquests viatges de competició. No, bueno, m'han vist aquí a Premià, però no m'han acompanyat. La veritat que m'hagués encantat poder anar amb els dos, però algun dia me l'emportaré, es vindrà amb mi i li ensenyaré tot el que faig. Sí, el primer vídeo que vaig treure es va posar a plorar i jo després em vaig posar a plorar. Va ser com, li encanta veure'm contenta, saps? A la Gemma Corbera, doncs, encara li queden moltes fites i nosaltres, com sempre, que les seguirem. Gemma, moltes gràcies per acostar-nos la teva vivència, el teu sacrifici, sobretot, i la teva manera de fer dins aquest podcast. I et retrobarem aviat, sens dubte. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Dones per la història. Un podcast de la xarxa.